Somos producto para ellos. Somos producto para ellos. La poesia. Què és poesia? La poesia és ajuntar 4 paraules que vulguin dir una bona metàfora. La poesia és allò que hi ha dintre de nosaltres i que deixem fluir en forma de rima. La poesia és màgia, però amb una mica de barba. I la poesia segur que porta sorpreses, com cada setmana. I segur que estan a sota la barba. Com les mugrons. Doncs bé, ara toca la poesia del Disculpin d'avui dimarts 13. Avui doncs una poesia que la liarà. Com nosaltres, no? Sí, per qui li agradi liar-la. Veus? Ja anaven ben encaminats, xatos. Doncs aquesta poesia va per ells i per tots els altres. Disculpin les molèsties. L'art de liar-la. L'art de liar-la prové de fa moltes generacions de liadors professionals. I la seva metàfora diu així: no hi ha mai 2 sense 3. Aquesta és la seva filosofia, una filosofia bàsica de 3 conceptes. I existeixen 3 grans passos bàsics que no fallen mai. Us els explicaré. El primer pas és tenir un bon paper. A veure, si no tens un bon paper, no pots liar-la. I si pots ser d'actor principal, millor. Cada extra. A no ser que sigui d'un actor transparent. O d'un actor limitat. El segon pas consisteix en tenir una bona xispa, per tal de mobilitzar qualsevol foc, per petit que sigui. I el pas final, el bon tercer, que no és ni pitjor ni millor que el primer ni el segon, sinó que és el tercer, consisteix en aconseguir alguna substància màgica. Ja sabeu, que ajudi a combinar un bon paper amb una bona xispa. I llavors ens quedaran tots els elements ben liats. És fàcil liar-la. És apta per totes les edats i tots els sexes. És més sa que la televisió i menys corrosiu que un àcid. A partir d'avui, no hi ha excusa. Tothom a liar-la. Diguin el que diguin. Disculpin les molèsties. ¿Cómo ça va? ¿Ça va bien?